No podia desfer-me de la imatge de la sinistra càrrega del camió que havíem trobat aquella nit, de camí cap a la fortalesa de Portopí. Anava ple d'homes engrionats, encara incapaços de creure que mai no tornarien a veure una posta de sol, ni podrien continuar defensant la seva causa, perquè serien afusellats a la matinada.